L'Ajuntament preveu la municipalització del servei de neteja viària abans de que acabi l'any. La regidora de Contractació i Transparència, Jennifer Jansa, ha avançat a la ràdio que el servei municipal es podria posar en marxa al gener del 2022. La municipalització d'aquest servei també el tenim força avançat. En els últims mesos potser ja farem l'adquisició del servei i segurament de cara al mes de gener ja estarà finalitzat tot el procediment i ja podrem comptar amb un servei municipal. Una altra de les contractacions és la del servei de recollida d'escombraries, que es vol potenciar. Per altra banda, actualment s'està fent un estudi per valorar la viabilitat de la municipalització de la llar d'infants pública de Tordera.